Ens ho dèiem fa un moment, des d'aquest matí la pagesia catalana s'ha concentrat per denunciar la situació límit que viu el sector. A Catalunya Central hi ha hagut diferents concentracions, una ha estat a Vic, i concretament els pagesos del Solsonès, del Bages i del Berguedà i de l'Anoia s'han concentrat a Sallent. En aquest punt on teníem en Quim. Quim, bona tarda. Quina és la situació ara mateix? Quina previsió hi ha? Bona tarda, Guillem. Doncs mira, us saludem. Des de Sallent, com explicaves, el campament base on aquests pagesos del Solsonès, del Bages, doncs passaran la nit, perquè ara que l'assemblea que ha tingut lloc a vora les 5 de la tarda s'ha decidit que finalment s'anirà a Barcelona. Entre demà i dijous aquests pagesos s'uniran amb els de la resta de Catalunya per arribar fins a la capital catalana per reclamar doncs, el que estan denunciant aquesta jornada d'avui i també ja fa mesos que ho demanen, que és millores i prou de restriccions. El que volen doncs, és una taula de diàleg amb el govern per reclamar un seguit de millores. Tenim nosaltres el Marc i el Josep. Bona tarda, Marc. Bona tarda. Marc, quanta estona fa que esteu aquí reunits, ja des de bé, primera hora del matí? Sí, hem arribat a les, que eren les 8 del matí, les 8 del matí aquí al Memphis, i de seguida hem vingut cap aquí a... A les 9, quarts de 10. De seguida hem començat a situar-nos una mica com teníem previst, i bueno, ja ha sigut plantar-nos, sí que ens ho han intentat fer una mica difícil els Mossos, i suposo que aquí no li interessa que es vegi aquest moviment, però bueno, aquí estem fixes i permanents. Una jornada històrica que voleu fer història, voleu que d'una vegada per totes se us escolti tant les institucions com la societat, i per tant heu decidit avui en assemblea a les 5 que arribareu a Barcelona entre demà i dijous. Marc. Sí, és una cosa que fa temps que demanem, que al matí quan hem començat tothom tenia ganes d'anar a Barcelona perquè és allà on es mouen els fils de tot. No sé per què, perquè les coses es produeix aquí i es mana des d'allà, tot. I al final, doncs, amb assemblea, això a les 5, hem decidit anar-hi, arribar-hi. Estem veient imatges de les mobilitzacions que s'han fet aquest matí. La C-16 i la C-25 han quedat tallades, encara ho estan ara. Joan, no sé si us esperàveu que els pagesos sortissin tant en massa per reclamar tot el que reclameu. Sí, bueno, al final ens hem de plantar en un punt que fa molts anys que això dura. Mai, crec que, sobretot els més joves, mai hem vist una mobilització com aquesta. I ja es portava molt de cap fer alguna cosa important. No podia ser que al final, ramaders i els pagesos, anem callant i anem creient a tot, fins que entrem en què produïm sota costos, en què veiem que no podem sobreviure, que el petit pagès o ramader té que plegar. I això s'ha anat inflant, i és normal. Arribem a un punt que, doncs, bueno, que hem de fer una mobilització, però ja un cop sortim hem anat tots a la una. Una de les reivindicacions que feu avui i durant aquests dies fareu és que es reguli d'alguna manera els productes que venen de fora, perquè això us deixa molt poc marge a vosaltres com a productors a l'hora de vendre els productes al mercat nacional de Catalunya. Sí, sí, clar. Nosaltres aquí ens estan demanant unes exigències productives que el que ve de països tercers no es demana, i això és impossible competir amb altres països productivament per culpa d'aquestes exigències. Joan, passareu la nit aquí vosaltres, no sé si ja ho teniu tot a punt, teniu el menjar, teniu el foc aquí, per tant, suposo que demà al matí ja començareu a desfilar cap a Barcelona. Sí, exacte. La intenció és quedar-nos tota aquesta nit aquí, ja ens hem instal·lat, clar. Això són coses que és una mica una aventura, però estem preparats, sacs de dormir, fent focs, barbacoes, mirem d'escalfar-nos, dormir, i a primera hora del matí tornar a mobilitzar al màxim tots els pagesos, perquè clar, evidentment molta gent té, com bé diem, és tot molt difícil, tenim obligacions a casa, també s'han de cuidar els animals, hem de menjar com tothom, i un cop ens tornem a mobilitzar, arrencarem. Suposo que aquest és un dels passos per veure si d'una vegada per totes algú us escolta, no? Teniu esperances? A veure si ens escolten. Esperances en tenim, si no, no seríem aquí. Ho veiem difícil perquè bueno, són molt cap quadrats i es pensen que en saben més que no pas els que treballem a la terra. Però sí, esperances hi són, i com dic, per això som aquí i esperem que serveixi d'alguna cosa.
Doncs gràcies, Marc, gràcies, Joan, per acompanyar-nos avui aquí al Torn de Tarda. Company jove, ja veieu, aquesta reivindicació amb esperança, però reivindicatius per reclamar doncs, tot el que ens han explicat ara aquests dos pagesos i ramaders. I veurem com avança aquesta marxa, que demà hauria d'arribar a Barcelona, entre demà i dijous, per tant, estarem alerta. Doncs gràcies, Quim. Esperem que aquesta protesta puguin recollir els fruits també els pagesos d'aquesta reivindicació i que els escoltin, que els facin cas. Gràcies, Quim, i fins demà.